Campionats de Catalunya universitaris crec que són una molt bona oportunitat per fer esport amb altra gent que estudia a la teva universitat. Et dona l'oportunitat de conèixer gent d'altres carreres que potser a l'estar en diferents campus no haguessis conegut mai, i això crea un ambient molt còmode i molt sa. Crec que els Campionats de Catalunya universitaris són una gran oportunitat i una activitat que val la pena fer. I res, esperem que seguim gaudint d'aquests campionats bastants anys més i gràcies. Bé, aquest any, a la primera i segona jornada, ens van demanar que ens féssim la foto aquesta de Tu estàs perdent, tapant-nos l'ull per l'esport femení, i em sembla una iniciativa molt encertada per part de l'organització, perquè crec que l'esport femení és quelcom igual d'important que l'esport masculí i que tingui menys visibilitat és una injustícia clara, i més en esports com els que competim aquí, en els que les noies tenen una gran participació i un nivell altíssim. I res, agrair aquesta iniciativa per part de l'organització, donar-li el màxim suport i res.